Després de tornar a obrir portes el passat 9 de juny, a poc, museus de Banyoles van recuperant la normalitat. Durant tot el mes, l'entrada al Museu d'Arder i al Museu Arqueològic és gratuïta per poder visitar les exposicions permanents i està previst que durant el mes de juliol s'inaugurin dues exposicions temporals que s'havien d'haver obert durant el mes de març, dies després del decret d'estat d'alarma. Concretament, tal i com publiquen a la seva pàgina web, el dia 4 de juliol s'inaugurarà al Museu d'Arder la mostra Ernest Costa, notari del territori, i a partir del dia 11 de juliol es podrà visitar Denominació d'Origen Banyoles, passat, present i futur del comerç de proximitat al Museu Arqueològic. A partir d'aquest cap de setmana, però, ja comencen les activitats tant als dos museus com als diferents equipaments culturals i jaciments de la ciutat i comarca. Diumenge 28 de juny a les 11 del matí es farà la visita guiada teatralitzada Anem al museu amb el senyor d'Arder, en la que el propi Francesc d'Arder acompanya els visitants per les instal·lacions del museu que acaba de crear i els explica com ha portat tot el material des de Barcelona, quines històries hi ha darrere d'alguns dels objectes i què espera d'aquesta nova aventura. A partir del dilluns dia 29, a més, també començarà el casal d'estiu per infants que enguany porta per títol El món per un forat i que es farà del 29 de juny fins al 10 de setembre.